benvinguts, com estan? En el nostre programa d'avui ens acompanyaran els alcaldables de les dues formacions que van obtenir més vots ara fa 4 anys, a Vilaseca i a Salou. Un repeteix, és el cas de Pere Granados a Salou. L'altre s'estrena, però s'estrena com a cap de llista. Pere Segura, benvingut. Benvingut. La primera pregunta, i que s'entengui, vull que s'entengui bé, però és òbvia, per mi és òbvia. Deu ser complicat, no?, substituir un animal polític com Josep Poblet, i que se mantengui l'expressió animal polític, T'he de dir que aparentment, des de fora, un pot pensar que pot ser complicat. Però vist des de dins, amb els reptes majúscul, perquè tothom, aquest tio, quan te troba al carrer, és, home, t'han posat el llistó molt alt, però jo també m'acreixo davant les adversitats, no? I al final per mi és un repte, no? O sigui, que Vilaseca hagi fet la transformació que ha fet durant tots aquests anys i hagi posat el llistó on l'ha posat, per mi doncs al revés me motiva, no?, per seguir aquest llegat, aquest camí. I per altre cantó, també he de transmetre que també ell ho fa molt fàcil. És una persona que és molt coherent amb el que sempre ha explicat, ho ha explicat en públic, que s'estima molt el seu municipi, i per ell aquest relleu també és molt important, no? I s'implica d'una manera molt pròxima, amb molta llibertat, amb molt de suport, i ho fa fàcil, realment ho fa molt fàcil. Vostès presenten una llista en què és renovada, perquè s'aporta gent nova, però també té gent de l'anterior equip de Josep Poblet. És una llista de transició, podríem dir-ho així? No és una llista de transició, és una llista com ha sigut molt habitual en les diferents llistes de l'alcalde, que progressivament cada 4 anys sempre hi ha hagut renovació, i crec que les llistes polítiques hi estem durant un temps, no hi hem d'estar per sempre, no? I per tant, doncs, hi ha hagut una renovació important, però aquest projecte també es basa en un coneixement adquirit i en una experiència que no es pot deixar perdre. Perquè si som el que som i hem arribat on hem arribat, és per aquest coneixement ja assentat i consolidat. Per tant, hem fet una barreja d'un equip molt potent basat en l'experiència i la joventut. Per què Vilaseca Segura? Bé, doncs Vilaseca Segura, suposo que la pregunta és per què la marca Vilaseca Segura. Bé, això al final és fruit de debats interns, de moltes reflexions, no?, de com reflexar el que volem transmetre, i hi havia diferents propostes i al final desenvolupem una, no?, que precisament inicialment a mi no m'agradava massa, perquè era com enfatitzar molt amb la meva persona i ho veia un pèl egocèntric, no? Però vés a saber, la vida al final porta que les diferents opcions que tu estudies t'aporten amb aquesta i acaben sent la més potent i la que acaba agradant a tothom. I així va anar a parar Vilaseca Segura, que juga amb el que és el meu cognom i també el que intenta representar és la seguretat a l'hora de prendre les decisions i posar en qüestió o posar enfront de la gent, no?, doncs el que ens juguem en el futur, no? El gran objectiu d'aquest mandat, si vostè pot governar, serà fer aquest nou pla d'ordenació urbana? Els pròxims 4 anys tenim molts reptes, no només una determinada acció. Aquesta acció que tu em comentes, que és fer un pla d'ordenació urbanístic amb un horitzó 2030, és una de les accions que farem, però no és el repte principal. Hi ha moltes accions o molts blocs en els quals hi volem fer molt d'èxit, no? Molt d'èmfasis. El bloc de cultura, el bloc d'esports, el bloc de seguretat i sobretot el bloc d'acció social. Hi ha molts fronts que volem obrir, i no només amb aquests 4 blocs ja en tenim moltes accions concretes molt potents. En cultura, per exemple, només estem ja parlant del celler noucentista, un espai museístic, sociocultural, referent de territori, però és que també estem pensant en la nova biblioteca, una nova biblioteca amb un nou enfoc, més tecnològic, més experiencial, basat en les noves tecnologies i en les noves eines de coneixement. Però també hem de desenvolupar tot el que és el parc cultural, amb el castell com a element central i com a generador de cultura. Recentment hem pogut signar un conveni amb la Fundació Vilacases i tot això és el tret de sortida. Això només en l'àmbit de cultura. En l'esport, els propers anys, també volem fer canvis substancials, potenciant
equipaments de referència, sobretot desenvolupant el pla director, que passarem de tindre un estadi municipal a un concepte molt més ampli, de ciutat esportiva, de parc esportiu. Amb el model de benestar social també li volem donar un gir, volem passar a ser un model de benestar social més pensat no només per les persones vulnerables, sinó per promoure també els drets de les persones. Més que un model de benestar social, volem anar cap a un model d'acció social. Ampliar les dependències també i sobretot que sigui un model de referència i vinculat també amb la universitat. I evidentment la seguretat, que té a veure molt amb la llibertat i amb la sensació i el benestar que perceben les persones, també serà un element principal. I aquesta acció que vostè em comenta, que és el Pla d'Ordenació Urbanística 2030, forma part de l'àrea del que seria territori. I jo soc molt sensible i crec que les ciutats estem en l'albor d'un canvi de paradigma, no? Que no només afectarà substancialment els creixements urbans, sinó que haurem de començar a pensar com seran les noves ciutats intel·ligents i, sobretot, com serà la mobilitat de les persones, no? Jo sempre faig aquest exemple de dir, ostres, els mòbils van començar sent mòbils perquè trucàvem amb les persones i ara són ordinadors portàtils, tot i que encara els seguim dient mòbils, no? Doncs jo sóc dels que penso, i a modo de reflexió, que els carrils bici van començar sent carrils bici. Però, evidentment, jo crec que això evolucionarà cap a carrils on seran de transport d'última milla, de 30 km per hora, elèctrics, i que seran de diversos, de diferents tipus de modalitat, no? I hem de començar a entendre aquestes dinàmiques com la pròpia dinàmica que tindrem amb el cotxe. Crec que això també canviarà. En un futur recent, la nostra relació amb el cotxe privat també canviarà. I les ciutats han de començar a pensar com ens posicionem enfront a tot això. Vostè ara m'ha posat sobre la taula molts projectes, alguns dels projectes que m'ha posat sobre la taula són projectes que ja s'han iniciat en aquest mandat, com el Pla Cultural, vostè m'ha dit el Celler, que d'alguna manera potser és el projecte més ambiciós econòmicament que hi ha sobre la taula. Ho dic bé, això? No, el projecte potser més ambiciós és dels més ambiciosos, però potser el projecte més ambiciós i segurament que ens costarà més diners serà la futura ciutat esportiva. Que també és un projecte que també s'ha iniciat d'alguna manera, si més no sobre taula i sobre paper, en aquesta legislatura. Els projectes potser nous que vostè m'aporta és la nova biblioteca, això sí que és un projecte que proposen vostès i que és nou de trinca, no? Ho dic així? Sí, de projectes, hi ha una... Mira, d'entrada, parlar, jo sempre, quan parlo de programa de govern, parlo de projecte. I és evident que quan nosaltres comencem el nou programa de govern i comencem a establir determinades accions en els diferents blocs, hi ha algunes que venen de l'anterior legislatura. Però és que aquest és el sentit de tindre un projecte. Els projectes han de tindre clar que han de resoldre els problemes del present, però amb una visió molt clara del que volem en el futur. I el propi programa que avui presentem, o que hem presentat l'anterior setmana, també fa un reflex d'això. Estem treballant o planificant una ciutat pels propers, no 4 anys, sinó pels propers 8-12 anys. Algunes accions seran concretes de manera ipso facto i d'altres s'aniran desenvolupant. Quan parlem de crear una àrea tecnològica transversal dintre de l'administració, és una acció que s'haurà de desenvolupar no pel primer any, sinó durant els pròxims anys, no? I en referent al celler que em dius tu, doncs evidentment és una de les grans, com te diria, edificis emblemàtics que posarem en servei segurament abans que acabi els pròxims 4 anys. Sí, és un projecte ja per aquests 4 anys que pot estar acabat. Durant aquest mandat també acaben les concessions d'Acòpolis i Paixà. Això obre noves possibilitats? Sí, és evident, el 2021 acaben les concessions i això el que implica per part de l'Ajuntament és fer una reflexió profunda de cap a on volem anar i quin és el projecte que hauria de contemplar tota aquella zona. Ja que estem a la Pineda, el Dic dels Prats, això és sí o sí, no? Home, el Dic dels Prats és una competència que és de l'autoritat portuària a desenvolupar, però hi ha un compromís. Doncs... La pregunta era aquesta. Existeix aquest compromís del port? És sí o sí? Home, i tant. Està ben lligat, això. De fet, és una anomalia. El port de Tarragona, tot port té dic i contradic. I l'anomalia del port de Tarragona és que no té contradic. Per tant, és evident
que el Port de Tarragona tindrà un contradic i estem totalment d'acord doncs, que aquest contradic s'ha doncs, de poder integrar també dintre del paisatge i de l'urbanisme de la Pineda. I allí acaba sent també una terminal de creuers, sí? Bueno, nosaltres amb el que estem treballant i tenim al cap és que aquell contradic doncs, pugui ser en un futur doncs, també albergui i aculli creuers. I això està ben lligat també. Bueno, jo aquestes coses no sé si estan ben lligades, signades o designades, però sí que el que... Perquè sap que aquest tema a vegades ha portat certa polèmica entre Tarragona, la Pineda, etc. No? Sí, però jo crec que són qüestions compatibles. Jo crec que són qüestions compatibles. Al final tampoc el que li pots dir al creuerista és on ha d'anar. El creuerista té unes rutes i acaba decidint on vol anar, no? I poden ser compatibles les dues coses. Ara bé, jo el que li puc parlar és de... Per Vilaseca, quina és la visió que tenim? I és evident que per compatibilitzar bé un port industrial de mercaderies com és el de Tarragona respecte a una zona turística de referència i en projecció com és la Vilaseca, la Pineda, doncs en aquell contradic han d'haver activitats compatibles amb tot això. Uh-huh. Hem parlat de la biblioteca, hem parlat de el parc cultural, hem parlat de les reformes que es volen fer o les millores que es volen fer en tema esportiu. Una altra de les propostes que vostès tenen a la taula és una nova comissaria, correcte? Sí, nosaltres el que considerem és que, com us he comentat abans, la seguretat és un element vital i que genera molt de benestar a les persones, no? I cada cop som més sensibles. La seguretat i la llibertat van íntimament lligades. Un excés de seguretat també genera una sensació de menys llibertat, per tant s'ha d'anar amb cuidado. Però és evident que nosaltres des de l'equip de govern i amb el nostre programa de govern creiem que hem de millorar les dependències de la policia local i s'han d'adaptar als nous requeriments i s'han de ja de fer pensant no només en les necessitats d'ara, sinó en les properes necessitats futures, no? Per la qual cosa estem estudiant com compatibilitzar nous espais per a la policia local sense perdre les sinergies que tenim a dia d'avui amb el propi consistori, que és el qui acull aquests espais, no? Està sobradament explicat la importància que tindrà aquest parc cultural, també totes les instal·lacions esportives. Dels projectes que deia jo nous de trinca, hi ha la biblioteca. Per què aquesta proposta d'una nova biblioteca? Jo amb això de la biblioteca és un dels projectes que a mi m'agrada molt, perquè, i en canvi, és el que té que tindre una reflexió més profunda, no? Si les biblioteques neixen al segle XIX perquè els llibres puguin arribar a tothom, perquè el llibre és un element que és valuós, que val diners i que no tothom pot fer front a la compra. La manera de difondre la cultura és a través d'una biblioteca. És evident que els temps han canviat i que el monopoli del contingut ja no està en un mitjà físic, sinó que està al núvol, a internet o a les xarxes socials, no? I enfront d'això, les biblioteques també han de tindre un canvi, un model. I amb això nosaltres tenim una línia molt clara cap a on ha d'anar la biblioteca. I la biblioteca ha de ser un espai generador de coneixement. No només que hi hagi coneixement, sinó que també que en generi. I no només que en generi, sinó que la gent en pugui experimentar aquell coneixement. És com les escoles. Les escoles abans tenien el monopoli del coneixement, però el coneixement ara no només està en les escoles. Pots baixar-te una aplicació de l'Academicant i que et faci unes classes de matemàtiques a casa teva. On hi haurà la diferència? Entre l'experiència. Per tant, el concepte que nosaltres tenim o defensem de biblioteca és un concepte que sigui mantenint aquesta part tradicional, però que desenvolupi uns nous vectors que vagin més dirigits al coneixement basat per l'experimentació. I a banda, també treballi molt el que en castellà se li dice la bretxa digital, no? Tothom donem per sentat que tenim fibra òptica a casa. I no és veritat, no tothom té fibra òptica a casa. Hi ha molta gent que no es pot pagar una fibra òptica a casa. Per tant, hem de generar espais on les persones més desafavorides puguin tindre aquests accessos. Però no només en aquesta vessant, sinó amb eines tecnològiques. Anem cap a una societat que és una societat on diuen que els nens que estan estudiant fins ara, el treball que desenvoluparan al futur, pràcticament el 60 o 70% encara no existeix. Estem en un món on ja el món de la impressió 3D canviarà la manera de fabricar i de concebre les coses, però només el concepte de mèdia. Hi ha un munt d'elements i dispositius, mèdia, tecnològics, d'ordinadors, de software, que no tothom se pot mantenir.
o no tothom el pot pagar. Per tant, la biblioteca crec que ha de ser un element transferidor de totes aquestes eines. I amb això estem parlant, ho hem començat a desenvolupar aquests 4 anys amb el concepte de BiblioLab, i hem començat a fer tallers per nens petits de 3D, de generació d'aplicacions, de realitat augmentada, generar un cert coneixement d'una manera molt, molt palpable, perquè aquestes matèries seran la base del futur. Per tant, la introduïm a través de la biblioteca. No, i també que la biblioteca també ha de tindre uns altres espais que ara mateix no tenim, com són aules d'estudis pels estudiants, per dir alguna cosa, en època d'exàmens 24 hores, i per exemple un espai també de reflexió, un espai d'àgora. En matèria turística, hem fet una visita ràpida a la Pineda quan jo li he citat aquesta coincidència amb aquest mandat de que s'acaben les concessions d'Aquàpolis i del Patxà, també hi ha una coincidència, crec que hi haurà una coincidència en aquests propers 4 anys, que és l'arribada de Hard Rock, no? Com es pot preparar, en aquest cas, Vilaseca i la Pineda davant això que arriba? Home, jo crec que estem preparats. Realment estem preparats. És evident que és una gran inversió, però també és evident que el nostre territori és un territori amb molta expertesa respecte a grans esdeveniments i sobre com gestionar el turisme. Per tant, en aquest cas, té que veure més en adaptar les infraestructures que acullin tots aquells espais que no pas en el saber gestionar tot aquest nou volum de persones que vindran. Jo crec que aquest no és el problema. El problema, bàsicament, és sobretot tindre molt clar quin és el nostre model de turisme, i la resta, pràcticament, tenim molt coneixement generat durant molts anys. A vegades ens costa posicionar-nos en el nivell de potència turístic que som realment. Vull dir, jo sempre a vegades dic, ostres, aquí a la Costa Daurada generem molt més turistes que, per exemple, Costa Daurada, que un país com Brasil, però molts més. I en canvi Brasil sembla, no?, una potència en turisme, no? Doncs nosaltres tenim, només com a Costa Daurada, tenim més turisme que un país com Brasil. Més enllà de Hard Rock, quines són les propostes, quines són els camins que vostès plantegen en matèria turística per aquests propers 4 anys? Bueno, mira, nosaltres aquests 4 anys hem fet, aquests passats 4 anys vam fer un pla estratègic que treballa en diferents, molts vectors, moltes línies d'actuació. Una de les qüestions que també treballem molt i tenim ganes és cohesionar el nucli municipal com a turístic sencer. El Parc Cultural de Vilaseca serà un motor de referència que atraurà els turistes tant de costa cap a l'interior, amb un celler que tindrà aquesta vessant museística i basada també en la tecnologia. El propi Castell de Vilaseca amb el Museu i la Fundació Vilacases, això per una part, buscant turisme, que el turisme es mogui dins de la pròpia ciutat i que generi riquesa a tota la ciutat. Hi ha una altra part també que és desenvolupar tot un frontal marítim amb nous serveis. També tenim com a projecte fonamental quin serà el futur d'aquesta zona que abans comentaves de l'Aquàpolis Patxà, que volem que sigui un espai de turisme d'alta qualitat, amb arquitectura d'avantguàrdia, mediambientalment amable i que sobretot generi riquesa per als nostres ciutadans. Evidentment tenim molts fronts oberts, com acollim un futur turisme de creuers, com acollim el futur turisme que vindrà del Hard Rock i també potenciar el turisme esportiu que s'està fent aquests 4 anys també. Vull dir, tenim moltes àrees en les quals estem treballant i quan se fan les coses se fan sempre amb una visió holística. Quan estem parlant de fer un parc esportiu que tindrà 3 camps de futbol 11, s'està fent perquè avui en dia, per exemple, també estan tenint en compte el turisme esportiu. Per tant, la infraestructura ja es fa pensant per acollir i resoldre les mancances que puguem tenir els nostres clubs, però també pensant en acollir esdeveniments esportius que ens ajudin a enriquir el nostre teixit econòmic. Estem acabant ja. Nosaltres normalment quan fem aquest tipus d'entrevistes després mirem una miqueta al futur, però el futur més immediat, que pot passar a partir del 27, 28, 29. Vostès suposo que contemplen dues possibilitats. Una, que repeteixin majoria absoluta. Dos, que això no sigui així. La primera no cal que en parlem, de la segona vol dir que vostès segurament buscaran un govern, en cas que siguin la força més votada, buscaran un govern estable. Cap on miraran primer?
Saps què passa? Jo entenc que aquesta és una pregunta periodística bàsica i que tothom vol saber la resposta ja, no? Que li deuen fer cada dia. Que no me la fan cada dia, però me la fan pràcticament cada dia. I jo tinc una resposta que és una resposta molt sincera, que és, si jo estigués de pensar en aquests escenaris, no estaria fent la meva feina. I la meva feina és guanyar les eleccions i guanyar-me la confiança dels meus ciutadans. I estic en aquest punt. Estic en aquest punt. Que evidentment a vegades el meu cap projecta hipòtesis de futur, és evident, no sóc un ser humà, però quan les projecta hi ha una personeta en el meu interior que em diu no pensis això, que ara el que hem de fer és deixar-nos la pell per Vilaseca i perquè la gent ens doni la confiança. I a partir del dia 16 ja veurem què passa. I és així, no puc donar una resposta a aquesta qüestió perquè ni me la plantejo. Quan me la plantejo tinc una personeta que em diu peus a terra, camina, reuneix-te amb aquestes persones, amb aquests veïns i pregunta quines són les necessitats que tenen i sobretot treballa en un projecte juntament amb els teus companys que sigui el millor per Vilaseca. Deixi'm que li faci l'última pregunta, que la fem sempre. No insisteixo en això perquè ja veig que no en trauré més. Nosaltres sempre acabem amb una frase o comencem una frase en què el candidat o l'alcaldable ha d'acabar. Jo llenço la frase, deixo uns punts suspensius, la frase és la següent. Si a partir del 27 de maig tinc la responsabilitat de governar, i aquí surten els punts suspensius que vostè ha d'ocupar. Si a partir del 27 de maig tinc la responsabilitat de governar, breument, no me faci la frase molt llarga. No, la intentaré fer molt curta, doncs... Ho faré per tothom. Senyor Segura, gràcies per acompanyar-nos. Fem ara una petita pausa i de seguida tornem. Ja els hi dèiem al principi, avui ens acompanyaven en aquest programa especial d'aquestes eleccions, de cara a aquestes eleccions del 26 de maig, aquelles dues forces polítiques que van obtenir més suport ara fa 4 anys a les poblacions de Vilaseca i Salou. Hem començat per Vilaseca i ara anem cap a Salou. Fins ara.